Què t'ha semblat l'excursió a la cova del Jaumet? Molt xula, aunque ja he anat una vegada. I què és el que més t'ha agradat? L'arc. L'arc aquell. I et feia por baixar a l'arc? No. I et feia por baixar quan has anat a la cova del Jaumet? Tampoc. Bueno, molt bé. I tu, Jan, què? T'ha agradat o no? Sí. Què és el que més t'ha agradat? Cuando Mariana pisa en un charco y se le ha quedado el zapato enganchado. Molt bé, molt bé. I et feia por la baixada a l'arc? No. Molt bé. Vinga, doncs ara anem a dinar, que avui és l'aniversari de la mama i hem d'anar a dinar per celebrar.